películas de Charlotte. Íbamos a por la boliche y matamos a una. Molt bon dia, senyories. Moltes gràcies als mitjans gràfics. Sí, gràcies als mitjans gràfics poden seguir esta reunió des del seu lloc en el lloc per als mitjans de comunicació. Moltes gràcies, diputats, diputades, senadors, senadores, que ens acompanyeu en un dia molt significat, el 25 d'abril, Dia de les Corts Valencianes, on el nostre poble ja fa molts anys va perdre els seus drets i afortunadament recuperats amb la Constitució, i gràcies per complir la petició que vos han cursat unànimement tots els síndics, tots els portaveus de tots els grups parlamentaris. Gràcies per fer cas a aquesta declaració institucional que ara llegiré i que immediatament, posteriorment, donaré la paraula als síndics que van ser els que van redactar aquesta declaració institucional sobre un tema que ens ocupa i ens ocupa molt i ens preocupa, i és sobre, en aquest cas, les inversions públiques territorialitzades. És un acte, no és un ple de les Corts Valencianes, és un acte parlamentari, donem compliment a un acord, una declaració institucional, però és un acte, podríem qualificar, inèdit en la història del parlamentarisme valencià, però no per ser inèdit no deixa de ser d'una rellevància molt gran pel que està en joc segurament gran part del nostre benestar, del benestar del poble valencià. La declaració que es va signar el passat 5 d'abril diu així: les Corts Valencianes s'han manifestat de forma reiterada a favor de garantir un nivell d'inversions just per al nostre territori. La reforma de l'Estatut d'Autonomia, aprovada en març del 2011, contempla la introducció d'una clàusula que blinda les inversions d'acord amb el pes poblacional. Més recentment, la resolució 22-9 de les Corts del 6 d'octubre del 2015, aprovada per unanimitat, reclama l'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables, com a mínim, al pes poblacional de la Comunitat Valenciana, compensant, en tot cas, la insuficiència inversora dels últims anys. Per la seva banda, la resolució del passat mes de febrer, 918, d'esta legislatura, aprovada també per unanimitat en sessió plenària del 22 de febrer del 2017, reitera la necessitat de garantir unes inversions que compensen la insuficiència inversora, reclamant un pla de xoc d'inversions per part del Ministeri de Foment xifrat en almenys 1.200 milions d'euros anuals entre 1217 i 2020 en inversions al nostre territori. És per això que les Corts Valencianes no poden sinó manifestar i han manifestat
el nostre més absolut rebuig a les inversions territorialitzades que contempla l'avantprojecte de pressupostos de l'Estat per al 2017. La inversió a la Comunitat Valenciana es situa en el 6,9%. No només no es compensa la insuficiència inversora dels últims anys, sinó que les inversions tampoc s'ajusten al nostre pes poblacional i suposen una reducció de 209 milions d'euros respecte al 2016. Cada valencià i cada valenciana rebrà 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 de mitjana del conjunt de l'Estat. I molt lluny de les xifres dels ciutadans i ciutadanes d'altres territoris que rebran aquesta mitjana vora 3 vegades que els valencians i les valencianes. Davant aquesta situació, tots els grups parlamentaris acordaren: 1. Reafirmar el contingut de les resolucions aprovades en aquestes Corts i mostrar el rebuig als pressupostos generals de l'Estat per manifestar un clar incompliment de la voluntat expressada de forma unànime per representants del poble valencià. 2. Davant la tramitació parlamentària dels pressupostos generals de l'Estat, recordar el sentit de les resolucions 22.9 i 918 de la present legislatura, de la novena, així com de la reforma de l'Estatut d'Autonomia als diputats i diputades i senadors i senadores triats en les circumscripcions valencianes. I tercer, i per això agraïm molt la seva presència ací, tots els portaveus instarem al Consell de la Generalitat a impulsar les accions necessàries per a cohesionar i mobilitzar els valencians i valencianes al voltant de l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes al nostre territori. I les Corts acordaren, i per això els agraeix molt la seva presència, convocar els diputats i diputades, senadors i senadores elegits a les circumscripcions valencianes, a les Corts, per a realitzar una trobada, en el marc de la commemoració del 25 d'abril, Dia de les Corts Valencianes, per traslladar les qüestions abans referides i coordinar accions per revertir aquesta situació injusta. Us ho agraeix de tot cor que hagin seguit la petició que acordarem tots els grups parlamentaris. Com saben vostès, no és només les resolucions de les Corts Valencianes, sinó també la posició en la reforma del nostre Estatut d'Autonomia, reforma que iniciarem el 2011, que se'ns ha convocat en 7 vegades i en 3 ocasions, com el tio Canya, 3 vegades va fer cua, doncs nosaltres 3 vegades hem anat a la presa de possessió de la nostra reforma de l'Estatut d'Autonomia. En aquesta reforma el que demanàvem i el que contemplàvem és que les inversions de l'Estat foren equivalents al nostre pes poblacional. I tots estiguérem acords en aquest principi. Ja per acabar, i per xifrar un poc la magnitud de la situació que suposa una de les causes, no l'única, però una de les causes de l'empobriment del nostre poble, és que segons l'informe de la Cambra de Contratistes, que són les empreses valencianes que fan obra pública, des del 2000 fins a l'actualitat, i si no corregim els actuals pressupostos, la infrainversió pública territorialitzada de l'Estat a casa nostra està al voltant de 7.000 milions d'euros. Crec que és un tema clau, un tema que té a veure en el principi d'igualtat consagrat en la Constitució, i per això era reflexionar i coordinar aquelles accions per revertir aquesta situació injusta, com figura en el punt 4 de la declaració institucional. Crec que és el moment de donar-los la paraula per veure de quina manera poden revertir aquesta situació injusta. Podríem començar, ja que són els autors de la declaració, escoltant la veu dels portaveus, dels síndics, dels grups parlamentaris que avui ens acompanyen. En primer lloc, li donaria la paraula al senyor Montiel. Tot recordant que a les 12 tenim l'acte institucional. No, recorda, perquè no és un acte de ple, per tant no n'hi ha límit de temps, però jo crec que no ha sigut una indirecta, ha sigut molt directa.
Senyor Montiel, té vostè la paraula. Molt bé, moltes gràcies, president. Bon dia. Avui hauríem d'estar gaudint del 25 d'abril, commemorant aquesta data que els valencians, la data de la derrota, que hem convertit en una festa d'autoafirmació. Però avui, desgraciadament, hem d'estar així fent també una reivindicació, no? I, a més, fent una reivindicació y yo faig un pensamiento en veu alta, ¿no? Malos tiempos son estos en los que una Cámara Legislativa tiene que recordarle al Gobierno central cuáles son sus obligaciones constitucionales. El presidente ha hablado del principio de igualdad de todos los españoles y españolas. Yo querría también añadir el principio de solidaridad, el artículo 2 de la Constitución, el 138, que establece la obligación de los poderes públicos de hacer efectivo el principio de solidaridad. Pero no solamente por los mandatos constitucionales o por la jurisprudencia del Tribunal Constitucional, sino por la propia evidencia de la realidad social, por la propia demanda de la ciudadanía, deberíamos de entender que este sistema, que este modelo de complejo, solo tiene una salida, que es una salida plurinacional. Deberíamos de entender a estas alturas que el Gobierno central parece desconocer cuál es la realidad del país que intenta gobernar. Parece que es un gobierno que no tiene una solución territorial para España. Y ahora estamos aquí porque ese gobierno incumple sus deberes constitucionales, porque ese gobierno humilla a los valencianos y valencianas. Miren, la responsabilidad de elaborar unos presupuestos generales del Estado no puede realizarse desde la imposición y la prepotencia. No puede realizarse desatendiendo cuál es la realidad social y la demanda de la ciudadanía. La verdad es que sabemos que el modelo de financiación es un gran problema que necesita de una solución consensuada, negociada, pero esperar al modelo de financiación no puede ser excusa para desatender las obligaciones de hacer las cosas en el día a día. Los presupuestos generales del Estado son un instrumento para hacer precisamente políticas públicas en el día a día. Yo sé que resolver esa infrafinanciación es básico, pero sé también que año a año se empiezan a poner las bases para la salida de la crisis. Y este Gobierno no está trabajando en esa dirección. Este Gobierno no está trabajando en la idea de resolver el desequilibrio territorial, pero tampoco de resolver la enorme brecha social que ha evidenciado la crisis. A este presupuesto general del Estado no solamente le faltan 290 millones de euros en inversiones, en hormigón, en infraestructuras, en cemento. Le falta sensibilidad social, le falta sentimiento, le falta corazón. A estos presupuestos generales del Estado les falta que se dejan a la gente fuera, que se hacen unos presupuestos pensando en cumplir obligaciones con Bruselas, pensando en la lógica de una Europa que no es una Europa social, que está dejando de ser una Europa social. Nosotros reivindicamos naturalmente que sí las infraestructuras y las inversiones, pero reivindicamos también políticas públicas que resuelvan el futuro. Inversiones en pensiones, inversiones en el mundo rural, inversiones, ayudas para autónomos. Y voy a ponerles solamente un ejemplo y termino porque si no el presidente me llamará al orden. Estos presupuestos consolidan la austeridad y la desinversión en servicios públicos básicos. Y el ejemplo que les quiero poner es la ley de la dependencia. Dicen los expertos en políticas sociales, dice la Asociación de Directoras y Gerentes de Centros de Servicios Sociales, que para volver a la inversión de 2014 harían falta 450 millones de euros. Los presupuestos generales del Estado solo incorporan 100. De esos 100, solo una parte llegará a la Comunidad Valenciana. Si tienen razón los directores y gerentes de servicios sociales, 35.000 personas morirán en España con un derecho reconocido y sin haber recibido los servicios y las prestaciones económicas necesarias. Esa también es una inversión. Esa es una inversión en la vida. Esa es una inversión en la gente. Parte de esas personas, si la Comunidad Valenciana no hace un esfuerzo suplementario para suplir las carencias de los presupuestos generales del Estado, morirán en esta comunidad. Eso le falta a estos presupuestos generales del Estado. No solamente inversión en cemento, en hormigón, en carreteras o en infraestructuras.
el president de les Corts ha destacat que tots i totes els diputats i diputades d'esta cambra signaren l'acord el passat ple. Però avui tiren alguna cosa a faltar. I no parle a soles de persones, no parle a soles de diputats i diputades. Tiren a faltar la coherència, tiren a faltar la valentia, tiren a faltar la honestitat d'aquells que firmen un paper i quan des de Madrid les tiren de les orelles reculen i abandonen el compromís de defensar aquells als que els han votat. Agraïs la presència de tots i totes els que esteu així. Agraïs molt la presència. Sembla que en política la coherència, el complir els compromisos, la honestitat, és un valor que de quan en quan, amb massa freqüència, es tira a faltar. Semblen obvietats, però jo crec que el coratge i la independència per a defensar aquells que ens han votat, per a defensar aquesta comunitat, és fonamental en aquests moments. I dic una cosa i acabe. Els valencians i valencianes no ens mereixem representants polítics sumisos ante els respectius aparats estatals, sinó gent valenta que defensa la comunitat valenciana així i en Madrid. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Montiel. Senyor Alexis Marí, vostè va ser un dels signants d'esta declaració en nom del seu grup, és portaveu i síndic del grup Ciudadanos, i té vostè la paraula. Gracias, presidente. Hasta hoy sí. Diputados, senadores, en primer lugar, quiero enviar un abrazo de todo mi grupo a los compañeros del Partido Socialista por la pérdida de una compañera que sé que quería mucho, el presidente, de Carmen Chacón, y por lo tanto, desde ya, nuestras condolencias y ese abrazo. Gracias también a los compañeros que me han querido acompañar hoy aquí, que saben lo que quieren. El día 25, cuando los ciudadanos depositaron una papeleta, sabían a lo que venían, sabían qué es lo que querían y hacia dónde querían ir. Y venimos aquí porque pedimos lo que es justo. Pedimos lo que es justo, lo que nos corresponde, no nada más de lo que nos debería de corresponder. Nos quitaron muchísimas cosas en el pasado, señorías, ya que otros se ocuparon de expoliarnos, ya que otros se ocuparon de que hubiese dudas e inquietud cuando se pensaban corresponder como tocaba a esta comunidad, a la Comunidad Valenciana. Lo dijo la vicepresidenta del Consell. España no se rompe por las periferias ahora mismo. España se rompe al menos en el principio de igualdad que consagra nuestra Constitución, como ha dicho el presidente, con unos presupuestos generales del Estado que apestan a clientelismo, que apestan a premiar al que llora amenazante de romper el consenso constitucional. Apesta a premio para aquellos que tienen privilegios territoriales. Apesta simplemente a negación de derechos. Negación de derechos. Apesta porque emanan simplemente desigualdad, muchísima desigualdad. ¿Y saben quién lo firma? Lo firma el mismo señor que dijo: Luis, sé fuerte, estamos haciendo lo que podemos. Pues yo le digo: Mariano, sé fuerte, porque te vamos a montar un pollo. Eso es lo que tiene que ser fuerte, te vamos a montar un pollo. Usted, señor Rajoy, no tiene vergüenza, ya le falta muchísima vergüenza, no la tenía y ahora tiene menos. Y quien aplaude esto aún tiene menos vergüenza. Quien aplaude esto aún tiene menos vergüenza. Ese señor, desde luego, en Francia o en Alemania, al día siguiente de pasarle WhatsApp estaría en la calle. Hoy algunos lo premian y sigue siendo el presidente del Gobierno de España. Miren, podrán emborronarnos, podrán engañarnos, hacer ejercicios de trileros, pero lo cierto es lo cierto. Son unos presupuestos nefastos para todos los valencianos. Son nefastos. Miren, estos son los datos. Algunos me los han pasado algunos compañeros de Compromís. Dirán, hoy que soy nacionalista. Digo porque hacen bien los deberes y de vez en cuando me decía mi padre que copiar de los listos es ser de listos. O sea que... Inversión en cercanías. Madrid, 329 millones. Málaga, 181 millones. Asturias, 175 millones. Barcelona, 148 millones. Valencia, 1 millón. Inversión en transporte metropolitano. Madrid, 126 millones. Barcelona, 108. Valencia, 0 pelotero.
Inversiones en metro sería 6,6 millones, Málaga 5,7, Valencia 0 pelotero. Inversiones en infraestructuras ferroviarias, Granada 525 millones, Madrid 447 millones, Valencia 0 pelotero. Inversiones por habitante, Castilla y León 405 millones, Galicia 341 millones, Extremadura 280 millones y Valencia, de miracle, 119 millones. Lo que decía mi madre, una castaña pilonga. Esto es una castaña pilonga. Esto es lo que han firmado algunos. Mire, le voy a enseñar también, lo ha dicho el presidente Moreira, voy terminando, esto es lo que firmamos todos los partidos en este Parlamento, todos. Los que estaban allí, los que están ahí, los que están en el centro, todos firmamos este manifiesto. Ya firmamos uno hace algún tiempo, presidente, y fuimos a Madrid también, todos. Esto no es un acto nacionalista. Esto no es un acto nacionalista. Mire, yo lo saben, yo no soy nacionalista. Yo no soy nacionalista, lo he dicho. Y estoy aquí. Es un acto para pedir justicia, para pedir igualdad, trato digno, para pedir dignidad, señorías, para pedir dignidad. Miren, a derecha y a izquierda, miren. Observen a derecha y a izquierda y también al centro. Miren al centro. Hoy está aquí quien quiere estar. Hoy aquí está quien quiere estar. Lamentablemente, señorías, algunos no están. Ellos tendrán que explicar, porque desgraciadamente últimamente escucho a compañeros defender los presupuestos generales del Estado más y mejor que al propio Partido Popular. Yo esta noche he dormido poco, pero he dormido bien. Como le digo a mi amigo Mata, con 2.200 euros menos el mes que viene seguramente, pero he dormido bien, he dormido bastante bien. Pero mire, ellos sabrán, pero yo les recordaré desde aquí que me eligieron los valencianos para defender la igualdad, la cooperación, la solidaridad, la justicia y sobre todo a ellos, a todos los valencianos y a todas las valencianas. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Alexis Marí. La coherència té un preu. Ara escoltarem la posició del grup Compromís en boca del seu síndic portaveu, senyor Fran Ferri. Gràcies, senyor president. Senyories, diputats i diputades del Congrés, senadors i senadores, membres del Consell, vicepresidenta, consellers, conselleres, secretaris autonòmics, secretària autonòmica. En aquestes Corts, on els diferents grups parlamentaris representem la voluntat dels valencians i les valencianes, hem viscut moments de grans enfrontaments, tant ideològics i fins i tot ètics. Enfrontaments que representen la pluralitat i les diferents sensibilitats de la societat valenciana. Però n'hi ha una qüestió que ens ha fet viure votacions unànims i que ha generat moments de gran consens. Eixa qüestió és la defensa dels interessos dels valencians i les valencianes. En octubre de 2015 vàrem aprovar per unanimitat una resolució en 3 reivindicacions molt clares. Nou sistema de finançament just, regularització del deute històric i unes inversions d'acord amb el nostre pes poblacional. I en 2016 es va confirmar que a Madrid passaven de les nostres reivindicacions unànims ni finançament, ni deute històric, ni inversions. El 22 de febrer d'enguany, preveient el que ens vindria damunt, des de Compromís vàrem impulsar una proposta que concretava les inversions en un pla de xoc del Ministeri de Foment de 1.200 milions d'euros. Eixa xifra, treballada amb experts, és el que ens hauria de correspondre per població i, a més, per a compensar la infrainversió dels últims anys. I va arribar abril, i va arribar este gran insult als valencians i valencianes en forma de projecte general de pressupostos de l'Estat. Un insult que no només no replegava les inversions d'acord amb la nostra població, sinó que ens situava a la cua en la llista de tot l'Estat. Cada valencià rebrà 119 milions, a 119 euros per càpita, clarament inferiors als 184 de la mitjana del conjunt de l'Estat, 290 milions d'euros menys respecte a 2016.
ni corredor mediterrani, ni trens de rodalies, ni eliminació dels punts negres en les nostres carreteres, ni trens de la costa, ni soterrament de les vies, ni millora dels nostres ports i aeroports. Un autèntic insult. Per això tots els grups d'aquestes Corts ens vàrem unir novament per a mostrar el nostre rebuig al més absolut als pressupostos. Però no ens volien quedar només en el rebuig, volíem accions concretes. I per això vàrem convocar a vostès, es vàrem convocar per a coordinar accions. I per això vos agraïm la presència avui, el dia 25 d'abril, on commemorem la batalla d'Almansa i allò que va suposar per als valencians i les valencianes. Un acte on estan els diputats i les diputades, senadors i senadores, però també hem de lamentar les absències. On estan els diputats i diputades, senadors i senadores del Partit Popular? Avui hem descobert que aquelles declaracions unànimes tenien trampa. Tenien trampa perquè ja sabem on queden els acords quan des de Madrid se'ls quida a l'ordre. Avui comprovem que alguns i algunes han traït no només els consensos d'esta cambra, sinó també una cosa molt més important. Han traït la confiança dels valencians i les valencianes. Senyories, en les últimes eleccions generals, tots o molts de nosaltres vam rebre una carta com esta, del senyor Rajoy. Una carta on el senyor Rajoy ens demanava el vot. I juntament amb esta carta venien les paperetes d'aquells que haurien de representar-nos. En la carta, quan feia referència a València, deia el següent: el compromiso de llevar a cabo un nuevo sistema de financiación autonómico en los primeros meses de la legislatura es firme, así como el impulso del corredor mediterráneo por su carácter estratégico para seguir ganando competitividad y crecimiento en la comunidad valenciana. Això deia la carta en la que el senyor Rajoy ens demanava el vot als valencians i les valencianes. Però sobretot, bé, d'esta carta podíem fer-nos les preguntes. On està el nou sistema de finançament passats uns mesos des del govern del senyor Rajoy? On està l'aposta pel corredor mediterrani? Però sobretot, on està la senyora Elena Bastidas Bono, que apareix en esta papereta i que molts valencians i valencianes la van votar? On està la senyora Belén Hoyo? On estan? On està? En esta papereta, on està el senyor Toni Cantó? On està el senyor Toni Cantó, que tampoc ha vingut avui ací a representar els valencians i les valencianes? On està la senyora Bonich? On estan tots els que ens demanaren el vot? Quan es tracta de defensar els interessos dels valencians, on estan tota aquesta gent? On estan una vegada acabada la campanya electoral? Miren, els valencians i les valencianes estem farts dels que venen a demanar-nos els vots i s'obliden de nosaltres una vegada passen les eleccions i cal reclamar allò que és just. Estem farts de que ens diguin una cosa sí i facin la contrària a Madrid. Estem farts de que signen així una cosa el dia 5 i facin la contrària el dia 25. Estem farts de que el Partit Popular i tots aquells que posen els interessos del seu partit per davant dels interessos dels valencians i les valencianes estiguen representant-nos encara a algunes institucions. Però més enllà de les absències hem de posar en valor el que avui podem traure d'ací. Nosaltres plantegem 3 línies d'acció. La primera, continuar treballant en la conformació d'una agenda valenciana amb la participació d'experts en una comissió que estiga al servei d'aquestes Corts, del govern valencià i del conjunt de la ciutadania. La segona línia d'actuació, un front comú a Madrid per a votar les esmenes als pressupostos que revertisquen la manca d'inversions al nostre territori. En el nostre cas, el nostre portaveu a Madrid, tant Joan Baldoví com el grup al Senat, continuaran fent el que han fet sempre, presentar esmenes per a millorar la vida dels valencians i les valencianes i defensar els nostres interessos a Madrid. I la tercera línia que proposem és molt fàcil. Recordar que Rajoy no té majoria. Recordar-li a Rajoy que no té majoria. I recordar i tindre clar que este govern central que ens insulta, que ens menysprea, que ens margina, no ens representa i no mereix continuar sent govern ni un dia més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri, també per la concreció d'alguna de les propostes a seguir, que ara el senyor Mata, en tot cas, podria prendre l'ús de la paraula. Jo les he anotat i sometrem a consideració. Moltes gràcies, president, senadores, senadors, membres del govern valencià. Fa 2 anys
encetarem una senda diferent a la dels últims 20 anys. Tractàvem de lluitar. El govern valencià va fer signar i va comprometre a tota la societat valenciana al seu voltant, lluitant per una finançació justa, unes inversions adequades i acabar en un deute històric que era intratable. Aquest consens naixia del Parlament, l'impulsava el govern, les organitzacions empresarials, els sindicats, les universitats, estaven en el consens valencià. 2 anys d'una tasca que avui se podia haver concretat. Era un camí que estava encara per definir. Totes les forces polítiques apostaven per caminar per una senda de la injustícia. Moltes de les seues senyories ho han explicat. Però vivim a una comunitat, al País dels Valencians, en què el salari mitjà dels valencians i valencianes ha perdut 10 punts, el 10% respecte a la mitjana nacional. 3 vegades més que han perdut els salaris de la resta d'Espanya. Vivim en una comunitat en què les nostres pensions són molt més baixes que la mitjana nacional. Vivim en una comunitat en què l'atascament de les llistes de la llei de dependència ha bloquejat l'activitat d'un govern perquè hi ha hagut, anava a dir miserables, però hi ha hagut dirigents que no mereixien estar al capdavant d'esta comunitat matxacant les aspiracions d'este poble. I aquest consens valencià avui s'ha trencat. S'ha trencat per una presència, perquè aquest és un pas més. Nosaltres estem empenyats en que se visibilitzi la qüestió valenciana, que se visibilitzi perquè en Madrid saben que existim però no ens escolten. En Madrid ens veuen però no ens miren. I estem en un punt d'inflexió en la dinàmica històrica, perquè hem pagat 20 anys en què alguns han fet creure als valencians i als espanyols que així se vivia un somni col·lectiu, que érem els més xulos, els més grans, els que anàvem més lluny, els que ho tenien tot. I aquesta percepció ha fet molt de mal, perquè al final hauríem escalat això si hi havia una corrupció generalitzada en les institucions valencianes. S'ha furtat el somni valencià. És que un somni que volia classificar la gent en gent bona i gent dolenta, els que volien identificar un partit polític en el esdevenir d'un poble. Bueno, doncs este punt s'ha acabat, però s'ha acabat perquè estem en un punt essencial de lo que és la configuració de l'Estat. Espanya se construeix cada dia. El consens és un territori inexplorat que no existeix. I l'última que volen fer és enviar missils entre comunitats autònomes i representants de les comunitats autònomes en el Parlament valencià els uns contra els altres. És que el joc pervers de llevar la justícia i la raó vol que els de Castella-La Manxa se barallen els andalusos els valencians en els bascos. I això no és creure en un estat. Qui estan apostant més per el centralisme de l'Estat són els que més males li estan fent a la configuració d'Espanya. Així estem en raons de justícia per als valencians, perquè és impossible que hi hagi tanta diferència entre les comunitats més financiades i les menys financiades. És injust que quan arriba un pressupost com este, que és el que va soliviantar a esta càmera, no estem així per una raó política, entesa la política com el politiqueo miserable com els que no han vingut. No és això. Estem per una raó en què a mesura que anàvem analitzant els pressupostos generals de l'Estat es donaven compte que estaven pegant-nos patades en la boca de tots els valencians i valencianes, que estaven capant a este país. I per això estem així. El fet que estiguen avui els diputats i diputades és un prec que ajudem entre tots a reconfigurar un estat solitari, en un consens entre comunitats. Com és possible que el govern d'Espanya no hagi intentat equilibrar esta nació? Per què hi ha de classificar en dolents i en bons? Per què hi ha d'impedir que entre la segona i la tercera capital d'Espanya siga més ràpid anar a Madrid i anar a Barcelona? Com és possible que els nostres xiquets tinguin menys recursos per a beques? Com és possible
que l'empobriment d'esta comunitat que ha estat causada per uns dirigents innobles el tinguem que continuar pagant nosaltres. Ahir el govern d'Espanya se'n va anar a Brussel·les a veure si els ficaven una medalla perquè havien estalviat 3 dècimes del dèficit de l'Estat. Això són 3.000 milions d'euros. 3.000 milions d'euros que han preferit quedar millor en la senyora Merkel, no molt bé, millor que ningú, i després furtar-nos a les valencians. És molt fàcil després de dir que això és un problema de victimització, de plorar, que és un problema de queixes, és un problema de país, de fer país, de fer un país en el marc d'una altra gran nació que és Espanya. I fer això exigeix el comportament de tot el món, perquè, com dia Blas de Lezo i Olavarría, un admirall vasco que va morir en Cartagena de Indias, una nación no se pierde porque unos la ataquen, sino porque quienes la aman no la defienden. I l'amor dels socialistes valencians per el socialisme i per la comunitat valenciana és infinit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mata. Senyories, amics i amigues, crec que els hem traslladat a través de la boca dels portaveus que van signar la declaració el sentir d'aquestes Corts com a representants del poble valencià, i ara tenim vostès un treball ingent, un treball important, un treball que jo crec que serà no només bo per a la nostra comunitat, sinó marcarà el camí de les reformes necessàries que necessita aquest Estat. Perquè tenim un greu problema territorial i si no som capaços de, en altura de mires, sense politiqueria, sinó pensant en els valors que ens van fer forts, els de l'equitat, els de la solidaritat i els de la justícia i igualtat, no trobarem solució. Per tant, crec que la veu de les Corts Valencianes en aquest sentit pot ser útil i l'experiència demostrada en la governança pública també ens ajuda. Per això crec que el sentir d'esta cambra en algunes de les idees que s'han apuntat, que en tot cas tindrem que coordinar amb el Consell, perquè aquestes coses també estàvem al Consell, també li manàvem deures, li manàvem o li introduïem algunes propostes per a que impulsar accions necessàries per a cohesionar i mobilitzar els valencians i les valencianes en l'objectiu d'aconseguir unes inversions justes per al nostre territori. Per tant, és un treball d'aquestes Corts, dels diputats, diputades, senadors i senadores al Congrés dels Diputats, buscar reparar aquesta greu injustícia. I en aquest sentit s'han apuntat algunes idees, com la que podia ser la de posar en marxa una comissió d'experts, no ja en matèria de la financiació, que la tenim. I recorde que l'any passat va mereixer la distinció de Vinatea, de Francesc de Vinatea, la comissió d'experts en matèria de finançament autonòmic, si no es tractaria de buscar una comissió d'experts, el rigor tècnic és important, en matèria d'inversió pública territorialitzada. S'ha apuntat per part del senyor Ferri. Per altra banda, jo crec que aquestes coses haurien de demanar també en companyia amb els diputats al Congrés dels Diputats i els senadors, una reunió amb el senyor Montoro per explicar-li que no pot ser el maltracte secular que hem patit en aquest projecte de pressupostos i per què no articular també unes esmenes conjuntes al Congrés que jo buscaria un consens, com és habitual en les nostres Corts, un ampli consens valencià perquè en aquests valors i en aquests principis se repararà aquesta injustícia. Podria ser una via també interessant. Pensen vostès que aquesta resolució, l'última resolució és la 918 d'esta legislatura. Vol dir que han hagut 918 resolucions o declaracions d'acords d'aquestes Corts. Ens hem posat d'acord en defendre els interessos del poble valencià en els seus diferents àmbits. I crec que ara també serà útil, no només per a nosaltres, sinó per als valors d'igualtat, de cohesió, de justícia, de solidaritat, que ens posem d'acord amb aquest camí. Per tant,
crec que aquesta seria la conclusió d'esta trobada, en la qual els hem donat trasllat a la declaració institucional, buscar una reunió amb el ministre Montoro, responsable dels pressupostos, per a que reparara aquesta injustícia, una comissió de diputats de les Corts, senadors, senadores i del Congrés dels Diputats, organitzar una comissió d'experts, conjuntament amb el nostre govern, i búsqueda de signatura d'esmenes conjuntes per als grups parlamentaris que vulguin treballar en aquesta direcció. Els sembla bé? Doncs, si no diuen res en contra, o s'acorda per assentiment. Tot agraint-los la presència d'estes Corts, agraïm molt la presència de l'expresident de la Generalitat, Joan Lerma, dels diputats, diputades, senadors i senadores del Congrés dels Diputats, per haver escoltat la veu del seu poble que representen aquestes Corts Valencianes. Moltes gràcies. Si us sembla bé, ens farem una foto d'equip així, de grup. Sí? Vol una foto? Sí? Així? Sí. Joan. Dos Joans. Vingueu així, us posem així. Així baix, no? O així baix? Sí, així també. Pugeu també dalt. Al front. Ocupeu els jocs. No, jo vull saber que la camisa. La camisa? No, vull dir camisa.